Les dates d'estiu i el període de vacances no atura els donants de sang de la Garrotxa. El Banc de Sang i Teixits necessita renovar i ampliar les reserves d'aquest teixit tan preuat en l'àmbit sanitari. I tot i ser més complicat, el mes d'agost aconsegueixen un bon nombre de donacions. És més complicat perquè, com hi ha més gent de vacances, a vegades no hi pensem que, per desgràcia, hi ha molta més gent que necessita, com tothom es desplaça més, hi ha molta gent que hi ha accidents i necessitem. Però bé, la sang sempre va bé, sempre per desgràcia es necessita. I sort en tenim que Olot és genial i tenim uns donants genials. Es col·labora moltíssim i es volquen sempre amb tothom. Donar sang implica complir amb uns determinats requisits, però és ben senzill i ràpid de fer. Pues mira, ha de ser més gran de 18 anys i després ha de pesar més de 50 quilos. És l'únic que es necessita. Després ha de venir aquí, omplir un formulari, passar per l'administrativa, passa pel metge i si va tot bé, doncs ja pot anar a donar sang. Sempre que he tingut ocasió i ho he pogut fer, perquè alguna vegada per algun motiu no ho he pogut fer, doncs no ho he fet, però quan puc, ho faig. És una manera d'ajudar i que tampoc costa tant, vull dir, és fàcil. En la jornada celebrada aquest divendres, la delegació de donants de sang de la Garrotxa va obtenir 71 donacions en només 5 hores.